És la mateixa instal·lació que el vídeo anterior, però aquest cop, si t'hi fixes, tenim aquí la connexió del fotoresistor amb la seva resistència corresponent i el cable groc que va al pin A0. D'acord? Bé, pin A0 perquè evidentment no és digital, sinó que és una entrada de dades, no? Per tant necessitem un no digital. Bé, què passa? Doncs durant el dia, com ara, doncs la llum no s'encén, però si jo agafo el tap d'un retolador i el poso en el fotoresistor, automàticament la llum s'encén. Si representa que surt el sol, la llum dels carrers s'apaga. I així, doncs, sense cap... I, de fet, els fotoresistors que hi ha als carrers i els pàrquings que obren i tanquen les llums dels carrers és això, vull dir, no van per temps. Per això a vegades, quan hi ha una tempesta molt forta i hi ha molts núvols i es fa fosc, doncs s'encenen les llums dels carrers tot i ser de dia. Veieu? Pom, el deixo així i fins que jo no tregui el tap del boli, doncs no se tancarà la llum. Fins aquí.